Molt bona nit. El Cinema Catalunya ha acollit aquest dilluns l'acte de lliurament de medalles i distincions corresponents a serveis policials d'especial rellevància durant el 2015. S'ha aprofitat també l'acte per la presa de possessió de 3 agents de la policia municipal, 2 caporals i un sergent. En el seu Parlament, l'alcalde Ballart s'ha referit a la revisió del model policial a Terrassa i ha dit que ha de servir per innovar i millorar, però també per preservar la trajectòria de la policia municipal. Ampliem detalls, serà després del sumari. Aquest dilluns han començat 2 actuacions de millora de paviments asfàltics a les urbanitzacions de Les Martines i de Vistalegre. Les obres les durà a terme l'empresa Asfaltats Riba S.A. Carrefour compra un lot de 36 hipermercats del grup Eroski per 205 milions d'euros. 4 d'aquests establiments serviran per ampliar la presència de la cadena francesa a Amposta, Cornellà, Sant Cugat i Terrassa. El Terrassa ha perdut per 2-1 al camp del Cerdanyola. Els agarencs continuen caient a la classificació i són 16ens, tot i que mantenen els 5 punts d'avantatge sobre la zona de descens. El cicle Terrassa Música Moderna, juntament amb el Festival de Cançó d'Autor Barnasants, han portat el cantautor madrileny Ismael Serrano. L'auditori ha acollit així la presentació del seu nou disc. Avui s'ha fet el lliurament de medalles i distincions honorífiques als policies amb més de 30 anys de servei d'especial rellevància. En el mateix acte han pres possessió 3 agents de la policia municipal, 2 caporals i un sergent. El Cinema Catalunya ha acollit aquest dilluns l'acte de lliurament de medalles i distincions corresponents a serveis policials d'especial rellevància durant el 2015. Després de la benvinguda als responsables polítics, membres dels diferents cossos de seguretat i ciutadans, han pres possessió 3 agents de la policia municipal, 2 caporals i un sergent. Tot seguit s'ha fet la distinció honorífica als policies amb més de 30 anys de servei, per donar pas, a continuació, a les felicitacions públiques als agents, tècnics sanitaris, entitats i persones que a títol individual han col·laborat en la resolució de serveis policials. En aquest àmbit s'han destacat diverses actuacions per evitar suïcidis, així com el rescat d'un nen ferit pel temporal de vent, intents de robatori, vandalisme i el rescat, en cas d'incendi, d'un habitatge i d'un autobús. Estem dient gràcies pels gestos, per les actituds i per les lliçons que se'n deriven. Estem agraint el servei públic, per una banda, i el civisme, per una altra. Són dues cares de la mateixa moneda, unides per la voluntat de servir els altres, amb uniforme o sense, amb obligació o sense. En el seu Parlament, Jordi Ballart també s'ha referit a la revisió del model policial a Terrassa i ha dit que ha de servir per innovar i millorar, però també per preservar la trajectòria de la policia municipal i garantir els bons resultats aconseguits fins ara. L'acte ha finalitzat amb una fotografia de família de totes les persones distingides. Per cert, que l'alcalde de Terrassa ha rebut aquest dilluns al matí la visita institucional del delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya-Barcelona, Miquel Àngel Escobar. Escobar, que s'estrena en el càrrec arran de la Constitució del nou govern català, ha vingut a presentar-se a Terrassa dins la ronda de contactes que manté amb les grans ciutats de Catalunya. En aquesta trobada, que ha tingut lloc a la seu d'alcaldia, el delegat ha volgut conèixer de primera mà quines són les necessitats del municipi en relació a l'acció del govern de la Generalitat. Antic dirigent de la UGT i professor de periodisme a la Universitat Autònoma, Escobar anava de número 1 per les llistes al Senat per Democràcia i Llibertat. Extinent d'alcalde a l'Ajuntament d'Esplugues, ha participat activament en actes en favor de la independència de Catalunya des de l'organització de castellanoparlants, Sumaté. Ara, i des del passat 20 de gener, és el nou delegat del govern de la Generalitat de Catalunya a Barcelona. Obres de millora a diversos carrers de Les Martines i Vistalegre. Avui han començat 2 actuacions de millora de paviments asfàltics a les urbanitzacions d'aquests punts de la ciutat. Els operaris hi estaran treballant fins divendres. Aquest dilluns han començat 2 actuacions de millora de paviments asfàltics al carrer del Mas Branca, a la urbanització de Les Martines, i a la cruïlla del carrer d'Argentina amb el carrer de Cuba, a la urbanització de Vistalegre. Els treballs de millora de la calçada consisteixen en la reparació del paviment de formigó existent.
amb la rehabilitació d'esquerdes i enfonsaments. La durada de les obres serà de 5 dies en tots dos casos i es faran de forma paral·lela. En el cas del carrer del Mas Branca hi haurà un tall total de la via. Això afectarà la circulació rodada i s'habilitaran itineraris alternatius. Així, els veïns d'aquesta via, des del número 1 fins al 22, faran l'accés d'entrada i sortida a través del camí de Can Sant Feliu, des de l'avinguda Joaquim de Sagrera. En canvi, a Vistalegre, a la cruïlla entre els carrers de l'Argentina i de Cuba, només hi haurà una ocupació parcial de la via, pel que no es preveu desviació del trànsit. Les obres les durà a terme l'empresa Asfaltats Riba per un import de gairebé 6.500 euros. Continuem parlant de més obres, en aquest cas de millora del paviment. Marxem fins a Canaurell. Els treballs se centren des d'avui fins divendres a les cruïlles del carrer Galvani amb Antoni Torrella i Antoninus Pius. Per aquest motiu, hi haurà restriccions en el trànsit rodat. Per accedir a la zona, es recomana el pas alternatiu pels carrers de Marconi i l'Infant Martí. L'obra forma part del projecte de millora dels paviments asfàltics als vials de la ciutat a una dotzena de carrers. La inversió total de les obres és de gairebé 406.000 euros. L'Ajuntament de Terrassa serà el primer consistori de tot Catalunya que tindrà un registre de grups d'interès. Així es va aprovar dijous passat al ple de febrer. La proposta va comptar amb el vot favorable de tots els partits. La llei obliga totes les administracions a fer-ho, però per apuntar-s'hi és voluntari. L'Ajuntament de Terrassa serà el primer consistori de tot Catalunya que tindrà un registre de grups d'interès. El ple de febrer ho ha aprovat per unanimitat. La llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern determina que totes les administracions han de crear aquests llistats que identifiquen públicament aquests grups d'interès, també coneguts com a grups de pressió o lobbies. Aquests grups estan constituïts per persones físiques o jurídiques privades i també per organitzacions que duen a terme activitats directes o indirectes, participen en l'elaboració o aplicació de polítiques públiques amb la finalitat d'influir en l'orientació d'aquestes mesures en defensa del seu propi interès, de tercers o en general. En aquest sentit, són grups d'interès les entitats veïnals, culturals, esportives o solidàries. El registre inclourà també tota mena d'entitats i empreses que influeixin directa o indirectament en els processos d'elaboració o aplicació de polítiques i la presa de decisions. També recollirà plataformes, xarxes i altres col·lectius que són una font d'influència organitzada. També es registraran les reunions i audiències que tinguin aquests lobbies amb càrrecs públics, autoritats o empleats públics i també les comunicacions, informes o consultes que es realitzin sobre normatives. La inscripció al registre, però, és voluntària i de moment només es pot fer de forma presencial. Les persones, empreses, entitats o col·lectius que s'hi apuntin han d'assegurar que la seva activitat davant autoritats, càrrecs públics i funcionaris respecta el marc legal. El registre és públic i gratuït i serà accessible a través del portal de la Transparència Municipal i el de la Generalitat de Catalunya. No deixem el ple perquè a la sessió de febrer també es va aprovar concedir 3 medalles de la ciutat a 3 personalitats de la cultura terrassenca. Seran per a Josep Maria Farràs, per la seva trajectòria musical i per impulsar el jazz a la ciutat. Per a Jaume Galofre, reconeixent la seva tasca en l'associacionisme. I a títol pòstum, per a l'artista Salvador Alavedra. L'Ajuntament de Terrassa concedirà la medalla de la ciutat a 3 personalitats terrassenques destacades en l'àmbit cultural. El ple de febrer ho va aprovar per unanimitat. Josep Maria Farràs, un dels millors trompetistes del país, la rebrà en reconeixement a la seva llarga trajectòria musical i la seva professionalitat. Farràs es va formar al Club de Jazz Amics de les Arts i Joventuts Musicals i ha actuat arreu del món amb diverses formacions. El 2005 va rebre el premi Jazz Terrassman, que atorga el Festival de Jazz de la ciutat. En el cas de Jaume Galofre, l'Ajuntament li lliurarà la medalla de la ciutat com a prova de reconeixement a la trajectòria altruista dedicada a l'associacionisme, al seu compromís amb la natura i el medi ambient. Galofre va ser indispensable per la fundació de l'Agrupació de Defensa Forestal i Voluntaris Forestals de Terrassa. Als anys 80 va presidir el centre excursionista. Salvador Alavedra, que va morir el passat juliol, rebrà la medalla a títol pòstum, reconeixent la seva trajectòria com a artista, erudit del patrimoni cultural i figura destacada de l'associacionisme a la ciutat.
Alavedra va col·laborar amb Òmnium Cultural i especialment amb Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Va contribuir a la posada en marxa de la Jazzcava. El Festival de Jazz l'ha recordat escollint un dibuix seu com a cartell de la seva 35a edició. Ha estat la notícia també del dia, no només a nivell local, sinó també a nivell nacional. Carrefour ha comprat a Eroski l'hipermercat de Terrassa. La firma francesa ha adquirit un lot de 36 hipermercats, el grup Eroski, per 205 milions d'euros. Quatre d'aquests grans establiments serviran per ampliar la presència de la cadena a Amposta, Cornellà, Sant Cugat i també a Terrassa. Carrefour compra un lot de 36 hipermercats al grup Eroski per 205 milions d'euros. Quatre d'aquests grans establiments serviran per ampliar la presència de la cadena francesa a Amposta, Cornellà, Sant Cugat i Terrassa. Carrefour ja ha anunciat que subrogarà les condicions laborals dels treballadors que ara passin a dependre de la marca, tot i que cal l'espera de l'aprovació de la Comissió Nacional de Mercats i la Competència. L'objectiu és mantenir tots els llocs de treball. Amb aquesta transacció, Eroski conclou el sanejament de la seva xarxa comercial que ha d'acabar amb anys de desinversió. El grup ha explicat que en els pròxims anys s'obriran noves tendes i franquícies, així com la remodelació d'una part de l'actual model comercial per fer-lo més pròxim al client. La venda del lot d'hipermercats representa el 8,5% de les vendes d'Eroski, que superen el 10% si es comptabilitzen les gasolineres. Per recuperar aquesta facturació, amb les noves obertures anunciades i amb la reestructuració de la seva actual xarxa d'establiments. Amb aquesta venda, el grup també dona per acabada l'època de desinversió que ha caracteritzat la seva política econòmica dels últims anys i vol centrar-se més en el comerç de proximitat. En l'actualitat, Eroski té 53 hipermercats i 1.288 supermercats, dels quals 467 són franquícies repartides per tot l'Estat. La relativitat d'Einstein ha tornat a Terrassa un cop confirmades les ones gravitatòries. La novena jornada de divulgació de la relativitat, celebrada a l'edifici històric de l'UPC, ha introduït en el darrer moment la xerrada d'un especialista en aquest fenomen predit fa 100 anys pel gran geni de la ciència, Albert Einstein. L'edició d'aquest any ha atret molts interessats. S'hi han inscrit 300 persones. La divulgació de la relativitat és un fenomen que està a l'ordre del dia si tenim en compte que fa només 3 setmanes que es van detectar per primera vegada ones gravitatòries a l'espai. Aquest descobriment ha fet que la novena edició de la jornada de divulgació de la relativitat, que cada any organitza l'Agrupació Astronòmica de Terrassa i l'Associació Planeta da Vinci, sigui especialment significativa. A correcuita, els organitzadors van canviar el rumb de les conferències i van introduir en el darrer moment la xerrada d'un especialista en aquest fenomen predit fa 100 anys pel gran geni de la ciència. Aquest any són molt especials. Per què? Perquè s'ha produït allò que ja tothom sap, que és un gran descobriment, que no és el més important de l'any ni de la dècada, sinó del segle, que és la confirmació de l'existència d'ones gravitacionals que ja va ser predites el 1916 per Einstein. Això va passar fa molt poques setmanes, justament aquest mes, i bueno, vam adaptar el programa d'acord amb això. Per què treuen tant? Jo penso que, primer, la figura d'Einstein és la figura més coneguda, més famosa de la història de la ciència. És un personatge públic que tothom, absolutament tothom coneix en totes les enquestes que es fan. I, per tant, té un atractiu important. I, d'altra banda, doncs, la relativitat té una aurora, certament, doncs, una disciplina complicada, misteriosa, exòtica, que repetidament apareix inclús en les pel·lícules, com la recent de, per exemple, Interestel·lar. Així doncs, més de 100 anys després, Albert Einstein i la relativitat segueixen sent rellevants per poder entendre l'univers en el que vivim. I prova d'això són els més de 300 inscrits que enguany ha sumat aquesta jornada. En aquest sentit, el regidor d'Innovació, Amadeu Aguado, ha estès la mà als organitzadors durant la seva intervenció en la inauguració de les conferències i els ha proposat per a l'any vinent traslladar l'esdeveniment de la UPC a un equipament municipal amb més capacitat, com podria ser el Teatre Principal. La nostra ciutat compta amb una nova entitat, l'Assemblea Constituent, de la qual s'ha fet aquest divendres a l'Ateneu Terrassenc. Es tracta de l'Associació del Llibre de la Vida, que neix amb l'objectiu de preservar els records de les persones. El juny de 2011 es va presentar a la CECOT la idea d'un projecte sobre la preservació dels records de les persones. I després d'una llarga etapa, els seus promotors han decidit crear una nova entitat, sense ànim de lucre. L'acte de divendres ha servit per lliurar els estatuts de l'associació i la formalització de l'acte fundacional amb el nomenament de la seva junta directiva. Precisament l'Ateneu Terrassenc serà el lloc físic que acollirà les trobades del Llibre de la Vida.
El Casal Cívic de Montserrat, Torressana i Vilardell ha acollit aquest dissabte un homenatge a la gent gran del barri. L'acte l'ha organitzat el grup de dones amb empenta de Vilardell. Amb aquesta iniciativa, el col·lectiu ha homenatjat 8 persones per reconèixer la seva trajectòria vital i professional, així com la seva col·laboració amb l'entitat. Les dones van rebre una agulla i els homes un bolígraf. A la festa hi van participar una 60ena de persones, entre els protagonistes i les seves famílies. L'acte va estar amenitzat amb música i ball per a tots els assistents. El grup Dones amb Empenta va néixer fa 10 anys i actualment en formen part 27 persones que participen de diverses activitats com tallers i xerrades. Obrim els esports. El Terrassa Futbol Club continua sense guanyar. Són ja 9 partits consecutius sense conèixer la victòria. Joan Gutiérrez, bona nit. Bona nit, portes molt bé el compte, Francesc. Escolta'm, és que cada setmana anem sumant un. És un bucle. Sí, sí, la veritat és que no arriba aquesta victòria i, de fet, perquè els de baix no acaben guanyant, sinó ara mateix el Terrassa estaria, podríem dir, en zona de descens, però pràcticament com tampoc guanyen ni Rubí ni Masnou, que estan en aquesta zona perillosa, fa que el Terrassa de moment se salvi, però atenció que hi ha aquests descensos compensats a finals de temporada, a veure com acaben. És qüestió de trencar aquesta dinàmica negativa. Jo crec que en el moment que arribi una victòria, tot s'oblidarà. A veure si és veritat. I és que, com dèiem, nova derrota d'aquest Terrassa, la tercera consecutiva, després de perdre aquest dissabte per 2-1 al camp del Cerdanyola. Els de José Luis Duque continuen caient llocs a la classificació i ja són 700, tot i que mantenen els 5 punts d'avantatge sobre la zona de descens. Als 37 minuts del partit, Oriol Molins, amb un gran cop de cap, ha avançat al Cerdanyola. Abans del descans, el Terrassa ha tingut una gran oportunitat per empatar en un clar penal de Víctor Duran sobre Òscar Hernando. La pena màxima l'ha llançada Xavi Boniquet, però el porter Avilés ha endevinat la trajectòria de la pilota i el refús posterior també no l'ha sabut aprofitar el jugador agarenc. Jota, en un clar error de la defensa terrassenca, en el segon temps ha posat el 2-0 i Sergi Estrada ha pogut retallar distàncies poc després pel Terrassa amb un fort xut des de fora de l'àrea. Tot i jugar amb superioritat numèrica, l'última mitja hora de joc per l'expulsió del local d'Isuke, el Terrassa ha estat incapaç de sumar cap punt a Cerdanyola. Dimecres toca l'Escó a l'Olímpic. Duque es lamentava d'aquesta nova derrota. Necesitamos un partido donde tengamos un equilibrio tanto ofensivo como defensivo y que hagamos un partido completo. Trabajar mucho más de lo que estamos trabajando, porque para llegar a un resultado positivo hay que trabajar el doble. Y yo creo que a ver si también un poquito la suerte cambia. Porque la verdad es que, bueno, suele decir, ¿no?, que cuando estás en dinámica negativa todo es negativo. Yo creo que hoy se ha visto claramente que los dos goles que el Cerdanyola nos ha hecho han sido más desmérito nuestro que mérito suyo. Parlem d'hoquei herba i parlem de la divisió d'honor masculina. Victòria pels dos equips de la ciutat que continuen a la part alta de la classificació. L'Atlètic va derrotar el Complutense per 2-4, mentre que el Club Egara es desfeia del Júnior de Sant Cugat per 2-1, remuntant un marcador en contra. El Club Egara ha sumat la desena victòria de la temporada, tot i que ha hagut de remuntar un marcador en contra davant el Júnior. Al final, els de Patricio Quinan s'han imposat per 2-1 i es consoliden en la segona posició. L'Egara no ha fet una bona primera meitat i, de fet, els santcugatencs han disposat d'ocasions clares per marcar, però Quico Cortés ha estat clau per mantenir la porteria a zero. Pepe Romeu i Lluís Mercader han disposat de les millors oportunitats per marcar el bàndol local. Amb el 0-0 s'ha arribat al descans. Només iniciar-se el segon temps, el Júnior ha inaugurat el marcador. En el tercer penal córner, el terrassenc Marcel Malgosa ha fet pujar el 0-1. El gol ha despertat l'Egara, que ràpidament ha equilibrat el partit. Una centrada xut de Josep Ferrés l'ha desviat Marc Perellón a la seva pròpia porteria. I tot seguit, Eduard Bosch, de revés,
ha acabat donant la victòria al seu equip. Lo mejor el resultado, creo que en la primera parte entramos, bueno, desconcentrados o medio dormidos y bueno, tuvimos la suerte que el Junior no pudo aprovechar ese tiempo que nosotros estábamos dormidos. En la segunda parte, bueno, empezamos bastante mejor, sobre todo de actitud. Y creo que bueno, la diferencia estuvo de que las ocasiones que hemos tenido nosotros las supimos aprovechar y el Junior no. Per la seva banda, l'Atlètic també ha sumat el triomf en aquesta jornada en imposar-se 2-4 al Complutense. Els de Roger Pallarols, tercers, amplien la distància amb el quart al Club de Campo, que ha perdut 3-2 al camp del líder, el Polo. I a la divisió d'honor femenina, en canvi, derrota tant per la Gara com pel Club Deportiu Terrassa. Les ratllades van caure clarament contra el Sant Pablo per 4-0. Per la seva banda, les de les Pedritxes van perdre a casa contra el Polo per 0-1. Derrotes per als dos equips terrassencs de la divisió d'honor femenina, una d'elles però immerescuda, ja que el Terrassa hauria d'haver guanyat davant del Polo. Al final, però, un matiner gol de les barcelonines ha decidit els 3 punts. L'argentina Sofia Cesanelli, que acaba de fitxar pel club de la Diagonal, ha marcat en els primers minuts del partit. A partir de llavors, l'equip de Ferran Díaz ha posat setge a la porteria visitant constantment, però el gol de l'empat no ha arribat. Amb aquest mínim avantatge del Polo s'ha arribat al descans. A la represa, res ha canviat i ha continuat el domini del Terrassa, però sense que aquest es transformés en gols. De fet, el conjunt de Jordi Alastrué, que lluita per no entrar en llocs de descens, només ha disposat d'alguna oportunitat de penal, mentre que les de les Pedritxes han vist com la seva superioritat no obtenia cap recompensa. Hem començat adormides, ens ha costat els primers 5 minuts, perquè ha sigut quan ens estaven atacant una mica i llavors ens han marcat el gol i, ostres, això ens ha anat malament perquè ens ha enganxat amb una contra que, a més, no teníem marca i ens ha marcat el gol, però, bueno, ha sigut l'única vegada que hem estat despistades. Crec que avui no es mereixien aquest resultat, ens mereixíem alguna més. El Terrassa es manté 6è a la classificació amb 18 punts, els mateixos que té l'Egara, que en el seu desplaçament a Madrid ha perdut 4-0 amb l'SPB Complutense. I a l'hoquei Lliga femenina es van complir els pronòstics i l'Esfèric no va tenir problemes per desfer-se del Cué, el Santa Maria del Pilar, a qui va golejar per un contundent 7-0. Panxa Puertas, Esther Ferrer i Laia Paredes van marcar per partida doble. L'Esfèric ha sumat la 8a victòria a l'hoquei Lliga femenina en un partit molt plàcid per a les agarenques davant el Cué, el Santa Maria del Pilar. Les madrilenyes, que encara no han puntuat a la competició, han perdut per un contundent 7-0. Només 3 minuts han tardat les locals en avançar-se en el marcador. Panxa Puertas ha aprofitat una gran assistència de Sílvia Ferrer. Laia Paredes, amb 2 gols en un minut, ha deixat el partit coll amunt per a les visitants. Puertas i Esther Ferrer han acabat col·locant el 5-0 al descans. A la represa, el Santa Maria del Pilar s'ha tancat a la seva pista per no encaixar una major golejada, ralentitzant encara més el partit. Fins als darrers 5 minuts, l'Esfèric no ha vist porteria amb Dianes de Ferrer i Noeli Paredes. Les agarenques, 6enes amb 26 punts, visiten dissabte el Cerdanyola. Més coses. Divendres arrenca a Sabadell la Copa del Rei de Waterpolo. El Club Natació Terrassa arribarà en un bon moment després de guanyar amb solvència el Catalunya a domicili per 6-9. Un triomf que permet als de Dida Covacho pujar fins a la 4ª posició a la Lliga. Després de 2 empats consecutius, el Club Natació Terrassa s'ha retrobat amb la victòria a la 19a jornada de la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo. Ha estat aquest dissabte a la piscina del Catalunya, a qui ha superat per 6-9, tot i que Carabí ha avançat els de Tato García, un parcial de 0-4 dels agarencs ha encarrilat el triomf. Fran Sánchez, per partida doble, Òscar Aguilar i Xavi Serra han marcat per una natació molt eficaç al contraatac. Minguez ha retallat distàncies, però Ricard Alarcón tornava a recuperar els 3 gols de marge per arribar al descans amb 2-5. A la represa, el conjunt de Didac Covacho ha mantingut el partit sota control, tot i els intents del Catalunya. Un resultat que dona moral als terrassencs de cara a afrontar, a partir de divendres, els quarts de final de la Copa del Rei. Aquest partit per nosaltres era molt important, la victòria, però simplement per entrar amb les millors sensacions possibles de cara a la setmana que ens ve, aquesta setmana tan important, que és la setmana de la Copa del Rei, amb la qual cosa, hòstia, era important que aquest partit el poguéssim tirar endavant i que el defenséssim molt bé des del principi fins al final, que així ha sigut. Continuem sent un equip molt jove, que hi ha moments de partit que més que calmar-nos, el que fem és ens revolucionem una miqueta, però això és el que ens està fent també estar a les posicions que estem. Amb aquest triomf, el Club Natació Terrassa passa de la 6a a la 4ª posició de la Lliga, amb 36 punts, aprofitant les ensopegades del Club Natació Barcelona i del Mataró.
No deixem el Club Natació Terrassa, però parlem de com li està anant a l'equip agrenc de natació que participa al Campionat d'Espanya Júnior Infantil, que acaba demà a l'àrea olímpica. En les dues primeres jornades de la competició, cal destacar el subcampionat aconseguit per Marta San José als 200 metres braça infantil. El Club Natació Terrassa ha sumat una medalla en les dues primeres jornades del Campionat d'Espanya Júnior i Infantil d'hivern de natació, que s'està disputant a les seves instal·lacions. L'únic podi fins ara de la delegació agrenca l'ha aconseguit aquest diumenge Marta San José, que s'ha proclamat subcampiona d'Espanya en 200 metres braça femení. La nedadora local ha fet un registre de 2:40.88, només superada per Teresa Albiol, del Club Natació Ontinyent. El bronze ha recaigut en Estela González, del Lares. El Club Natació Terrassa ha coronat el podi en altres proves, però s'ha quedat a les portes, sumant un total de 9 places de finalista A entre dissabte i diumenge. Destacar la quarta posició de David Benítez als 200 metres braça júnior i tres cinquenes posicions, Maria Buch als 100 lliures júnior, Jordi Pérez als 50 lliures infantil i el relleu infantil del 4x200 metres lliures masculins. La competició té continuïtat aquest dilluns i dimarts i participen un total de 774 nedadors procedents de 181 clubs, molts d'ells el futur de la natació espanyola. Hem començat amb futbol, ja acabem amb futbol, però amb una trista notícia, ja que aquest dilluns s'ha conegut la mort als 90 anys de Josep Parra. Parra va ser exfutbolista del Terrassa i va esdevenir en el primer futbolista de la ciutat en disputar un campionat del món amb la selecció espanyola absoluta. Va ser el 1950 al Brasil, francès, una persona molt coneguda. De fet, d'aquí va donar el salt a l'Espanyol, on va estar durant 12 temporades. De fet, va ser un mite pel club blanquiblau i, de fet, en aquest campionat del món del Brasil va acabar quart a la selecció espanyola absoluta. De ben segur que els més grans, els avis de l'època... Va estar 2 anys aquí a l'Olímpic jugant amb el Terrassa. Se'n recorden perfectament de la figura de Parra, no només en el Terrassa, sinó posteriorment a l'Espanyol també. Sí, sí, i tant. En fi, Joan, gràcies per estar amb nosaltres un dia més. Ens tornem a veure. Molt bé. Bona nit. Vinga, bona nit. El cantautor Ismael Serrano ha omplert l'Auditori Municipal aquest divendres amb les seves cançons de denúncia social. Dins el Festival Barna Sants, el músic madrileny ha presentat el seu darrer treball, La Llamada, un disc ple d'esperança i compromís social. El cicle Terrassa Música Moderna de l'Auditori, juntament amb el Festival de Cançó d'Autor Barna Sants, han portat aquest divendres al vespre a la ciutat el cantautor madrileny Ismael Serrano. L'Auditori ha acollit així la presentació del seu nou disc d'estudi, anomenat La Llamada, un treball ple d'alegria i optimisme que s'ha encomanat a tot el públic. Ismael Serrano, acompanyat de la seva guitarra, ha sabut atraure els seus seguidors amb cançons populars que conviden a la lluita social, això sí, sempre des de l'esperança. En definitiva, noves lletres que parlen de les llibertats i les repressions que es viuen en diferents països del món i que el mantenen fidel al seu estil. El disc compta amb ritmes llatins com el candombe, el son i la bachata. No en va, Serrano reconeix influències d'altres cantautors de renom com Serrat, Aute, Joaquín Sabina i Silvio Rodríguez, així com de poetes de la talla de Luis García Montero i Mario Benedetti. Amor, esperança i compromís social és, doncs, el millor resum per als 13 temes d'un nou disc que Serrano ha defensat a l'Auditori Municipal davant el públic terrassenc. I en un altre punt de la ciutat, el Teatre Principal acollia aquest divendres l'estrena del musical Cantant sota la pluja, a càrrec dels serveis de teràpia ocupacional de Prodis. L'obra ha estat representada per 25 actors i actrius dels centres de teràpia ocupacional de la Fundació Terrassenca, entre persones ateses i professionals en una adaptació pròpia i molt personal. L'acte ha comptat també amb un concert a càrrec de la Coral de Prodis, que ha interpretat cançons del seu repertori. La coral, composada per 27 cantaires i que està dirigida pel voluntari de la Prodis, Josep Puig, és ja un grup amb 7 anys de trajectòria que participa en nombrosos actes de la Fundació o de la ciutat de Terrassa. Els serveis de teràpia ocupacional de Prodis, tant per a persones amb discapacitat intel·lectual com per a persones amb paràlisi cerebral, busquen aconseguir la màxima integració social de les persones ateses, promovent tasques i activitats destinades a afavorir la seva autonomia, desenvolupant el seu potencial, així com descobrir noves experiències. Thank you.
El Festival de Jazz de Terrassa arrenca aquest dimecres 2 de març i, entretant, abans de començar, aquest dissabte el jazz ha sonat pels carrers del centre de la ciutat per anunciar la imminent arribada del festival, que enguany arriba ja a la seva edició número 35. Ho ha fet al més pur estil New Orleans, amb la presència de la màxim band de jazz i Dixie del SEM, el Centre d'Estudis Musicals. Del 2 al 20 de març se celebra el Festival de Jazz de Terrassa. Com és habitual, la programació aposta per portar estrelles internacionals i donar cabuda als músics de casa nostra. En total seran 19 dies amb 30 concerts i 40 activitats entre música en viu, masterclass, conferències i també gastronomia. La Societat Coral Els Amics ha acollit una nova edició de la Descomunal. Els organitzadors han convidat diversos artistes de diferents disciplines a participar en un show sota el títol On és Frogman, tot amenitzat amb la música del duet femení Kinsale. La 8a edició de la Descomunal ha ofert aquest divendres un show ple de sorpreses de la mà dels creadors Mario Monzó, Xavi Miranda i Víctor Monzó, tots ells membres de la productora audiovisual Natàlia Colós. Els organitzadors han convidat diversos artistes de diferents disciplines a participar en un show sota el títol On és Frogman? Ha estat a la Societat Coral Els Amics. Aquest trio de creadors han ideat un espectacle en què han combinat la ficció amb la disciplina artística de cadascun dels convidats, passant així la naturalesa de la Descomunal pel seu filtre personal. En aquesta 8a edició de la Descomunal també s'ha comptat, entre d'altres, amb la música de Kinsale, un duet femení que, tot i ser molt jove, té una llarga trajectòria de directes a tot el territori català. La Descomunal és una trobada d'artistes que se celebra cada 2 mesos. Cada edició l'organitza un artista o col·lectiu diferent, tria un tema i uns convidats, i sobre aquest eix organitza una dinàmica, un debat i un tema col·lectiu. Això fa que cada edició de la Descomunal sigui diferent i irrepetible. I més música. The Pinkertons han presentat aquest diumenge a l'Auditori Municipal l'espectacle Rolf en Flor a Londres, un concert per a tota la família. El recital ha servit per descobrir els temes del tercer volum de les aventures dels protagonistes, Rolf i la Flor, així com també tots els clàssics dels anteriors volums. En aquesta ocasió, Rolf i la Flor es retroben a Londres, on es fan amb amics de l'Àlex, un nen amb síndrome de Down, i de la Muna, una nena refugiada siriana. Amb la seva actuació ens acomiadeu. Recordin, poden tenir tota l'actualitat a Canal Terrassa, també a la Ràdio Municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona nit.